I ja coneixem els primers canvis a una de les institucions. Minuts abans de les 6 de l'hora baixa, la presidenta del Consell de Mallorca ha comparegut davant dels mitjans per explicar aquests canvis. Francina Armengol ha dit que s'apostarà per l'austeritat i ha reduït fins a 10 les 17 vacants que deixava ahir Unió Mallorquina. Ha anunciat, per exemple, que la Conselleria de Medi Ambient passarà de tenir 4 direccions insulars a tenir-ne 2. Precisament aquesta àrea, que abans dirigia Catalina Julve, serà gestionada pel Bloc per Mallorca. Això sí, de moment encara no s'ha proposat cap titular. Pel que fa a obres públiques, que fins ara ostentava Antoni Pasqual, l'assumirà el conseller d'Economia i Hisenda, Antoni Alemany. I per acabar, Josefina Ramis substituirà Dolça Mulet al capdavant de la Conselleria d'Esports i Joventut. Durant la compareixença, Francina Armengol ha volgut reiterar la seva voluntat d'arribar a acords puntuals tant amb el Partit Popular com amb Unió Mallorquina per dur endavant el govern en minoria. De presidència tindria les mateixes competències, però crec que és el moment de... Jo crec que els partits polítics en aquest moment han de pensar molt poc en els partits i molt en la ciutadania. I això és el que jo espero que faci el Partit Popular i Unió Mallorquina, perquè els altres estem compromesos a fer-ho.